I tu que portes tant de temps en l'ofici, a mi m'agradaria saber què li diries a una persona que s'inicia ara en ser cuiner. Ara tenim 2 nanos en pràctiques en cuina i jo sempre els dic, a veure, totes les feines són importants, però te les has d'estimar, Aquesta feina, quan te l'estimes és molt més fàcil. Totes les feines, quan no t'agraden, per ben pagat que estiguis, no arribaran a omplir-te com a persona, no t'arriben a omplir com a persona. I sobretot t'ha d'agradar. No només aquesta professió. Aquesta professió té molt de creativitat, però també té molta mecànica. O sigui, per posar aquestes faves o aquests pèsols, hi ha una mecànica que és pelar pèsols i faves. I pelar pèsols i faves, per alguns pot ser rutinari, però al final has d'intentar gaudir de cada un dels processos que et porten al final, que és el graïment del comensal, quan aquell plat li omple, no? O sigui, tot el que més queda compensat, però has de gaudir d'això,